Benvinguts a la motxilla de llibres. Avui veieu que la motxilla és buida, no porta cap llibre. A dintre seu hi ressona només l'aire. L'aire i unes paraules, les paraules d'un poema en honor de Lluís Companys, que va ser afusellat fa 75 anys. Aquest poema el va escriure el seu amic, el poeta Ventura Gassol, que també va ser conseller de Cultura. És un sonet, el va escriure a l'exili i sona així. El president Companys. No digueu que ell és mort. No mor l'alosa, ni el gra de blat, ni el roser florit. Digueu només que el president reposa entre els braços materns, amorosit. No digueu que ell és mort. La mort és cosa dels homes sense arrels a l'infinit. Digueu només que té la boca closa i la cançó de l'herba sobre el pit. No digueu que ell és mort. La mort seria perdre's en el no-res i aquell que un dia acaronar la pàtria amb el peu nu i es fa pols amb la terra que l'aferra, no podem dir que és mort. Ell s'ha fet terra i aquesta terra ets tu, i ets tu, i ets